la S sonora. So, z. El so z es produeix quan les cordes vocals vibren. Poseu-vos la mà al coll i ho notareu. D'aquesta manera podeu saber si una paraula porta S o dues S's. Casa, cosí, zero. De totes maneres, hi ha paraules que no pronunciem correctament i això pot portar a error. Alcaldessa no és correcte, és alcaldessa. Col·lisió no és correcte, és col·lisió. Parèntesi. Normes per a la S. La S sola s'escriu sempre entre vocals quan és sonora. Visitar. Recordeu la mà al coll. Les paraules acabades en sió, adhesió, col·lisió, concisió. Les paraules acabades en zi, anàlisi, crisi, oasi, parèntesi. Les paraules acabades en esa, marquesa, princesa, pagesa. Com sempre, hi ha excepcions. Els femenins acabats amb el sufix essa, comtessa, jutgessa, metgessa, s'escriuen amb S sola paraules com safata, safrà, Saragossa, sucre. Penseu que moltes d'aquestes paraules porten Z en llengua castellana. Normes per a la lletra Z. La lletra Z es troba a començament de paraula en zodíac, zel, zona, zoo. També la trobem enmig de paraula darrere de consonant. 11, 12, bronze, senzill, benzina. Cal fer atenció amb algunes paraules. Alerta amb amazona, azot, ozó, nazisme, trapezi. Amb els compostos de riso, risotònic. Amb els compostos d'esquizo, esquizofrènia. Moltes paraules amb Z són cultes o provenen de mots estrangers, com per exemple, zombi.